El Parc de la Muralla de Sant Joan de les Abadeses s'ha tornat a convertir en un pessebre d'allò més animat. Des de l'AMPA de l'Institut Escola Mestre Andreu es va recuperar aquest esdeveniment nadalenc fa 5 anys i ja s'ha pogut arribar a la 30a edició. En total, un centenar de nens i nenes han representat tota mena d'oficis i passatges del pessebre. 50 ho van fer el dia de Nadal i els altres 50 el de Sant Esteve. Estem molt contents, sobretot del públic, perquè aquest any veiem que ha vingut molta gent de fora, perquè veiem moltes cares noves i això, bueno, sembla que sigui un atractiu turístic més per Sant Joan. Tot i que porta molta feina, el pessebre ha crescut i s'ha dotat de nous elements amb caràcter històric. Hem ampliat el recorregut, aquest any han hagut escenes noves recuperant la font d'en Roca i el safareig que hi ha allà a tocar del Samala, i creiem que ha donat un caire més maco al pessebre. Molts dels participants representaven oficis, però d'altres simplement feien de gent de classe alta. Fem més o menys de rics, que, o sigui, tots els altres treballen per aconseguir diners i nosaltres no, nosaltres ja som rics. Nosaltres vivim superbé i els altres treballen i ens porten els diners. Estem bé aquí, totes tres, mengem galetes, el que tenim, i ens ho passem molt bé. Fa falta encara més participació per mantenir viva la flama del pessebre. Cada cop hi ha menys mainada petita, que són els que van nodrint el pessebre, i llavors també, bueno, hi ha famílies que tenen una mica de por de si passaran fred, de si no estaran còmodes i no s'acaben d'apuntar. Demanem, de cara a l'any que ve, que s'apunti més mainada. Per acabar el recorregut, xocolata o vi calents per a tothom. Al final, un coet indicava l'arribada dels Reis de l'Orient, que recollien a tots els integrants i acabaven fent l'adoració al Nen Jesús.